Aquesta setmana farem un primer capítol per conèixer l'experiència acadèmica d'un centre de formació del que ja hem parlat en algunes ocasions a l'Artiteca, el CET, Centre Escola d'Hoteleria i Turisme adscrit a la Universitat de Barcelona. El motiu que ens ocupa avui és que fa setmanes que està en marxa un concurs de cuiners a nivell nacional i que ens servirà de fil conductor per saber com és important aquest tipus de propostes pels estudiants. La segona edició del Premi Promeses de l'Alta Cuina de Le Cordon Bleu Madrid comença la recta final. L'organització va publicar fa uns dies els vídeos o les videoreceptes on els candidats demostren el seu talent i habilitats tècniques per convertir-se en un dels 10 finalistes. La representació catalana és considerable, amb un total de 7 aspirants, dels quals 5 estan matriculats al CET. El concurs Joves Promeses està orientat a premiar els cuiners menors de 25 anys que cursin l'últim any de formació d'un programa de cuina a alguna de les escoles de cuina a Espanya. Els premis pels joves guanyadors consisteixen bàsicament en una beca per estudiar a Le Cordon Bleu Madrid. Saber què en pensen ells, les joves promeses de la cuina i una de les seves mestres. Saber més coses d'aquest concurs, estar al dia del que passa a nivell gastronòmic a casa nostra. Conèixer les respostes a la pregunta que us fèiem la setmana passada a l'Artiteca i saber qui s'emporta la cistella de productes Selectia de Capravo serà el nostre objectiu d'avui. Cada setmana un capítol, un espai per cuinar al verb a foc lent. Uns moments esperem avui plens de joves promeses. Passeu i gaudiu amb nosaltres de l'art i de la teca. Tanquem la carta i comencem. Chico, quieto. ¿Cómo has podido dejar aquí a mi querido amigo sin servirle café como es debido? Lo siento. No, no quiero. Tranquilo. Sírvele un buen emparedado de ternera y parmesano. Y tráelo cagando hostias. Radio 4. La setmana passada la cosa anava de química i sobretot noves tecnologies aplicades a ciència pura i dura. Avui anem una mica més cap a la docència, precisament. Cap a la docència i cap a gaudir també, no, de paraules fresques, paraules plenes d'il·lusió, no, d'aquests cuiners i d'aquestes persones que fan un concurs tan complicat com aquest, com és Cordon Bleu, que lògicament les escoles de cuina d'àmbit internacional, doncs, no és que en facin un gra massa, però han de ser les més serioses, no? Amb elles si li toca el paper realment de ser les més, d'alguna manera, les més potents a l'hora de decidir aquestes coses, i és bo que ho siguin, perquè el terreny professional després és dur. Clar, és dur, i després hi ha una tradició de 500 anys de cuina francesa darrere que... Sí, noi, si jo tingués 20 anys ara, sabent el que sé. Sabent el que saps. Molt bé, per tal de ser un dels 10 finalistes d'aquest concurs que us mencionem, necessiten vots populars, els quals suposaran el 15% de la valoració final. La votació es realitza a partir de l'aplicació creada al Facebook, aquesta plataforma, aquesta xarxa social de Le Cordon Bleu, i el 85% restant de la valoració anirà a càrrec del jurat format per xefs professors de Le Cordon Bleu Madrid. Avui tenim aquí amb nosaltres, ja us ho dèiem, a un dels alumnes, en Bernat Badia, és estudiant i finalista d'aquest concurs. Què tal, Bernat, com estàs? Prou bé. Sí, com va la votació? Bueno, ara fa temps que no la miro, però... Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí. En tant per... O sigui, això són molts me gustes o... Sí. Podríem dir que sí. Molt bé. Avisem, que tota la gent que vulgui votar en Bernat Badia i els representants catalans, o els que cregui convenient, ho poden fer bé. En el cas dels alumnes del CET, entrant a la web del CET i anant a l'apartat del concurs Le Cordon Bleu. Però és mirant la foto de la persona en si mateix o és mirant el vídeo que ha fet? És a dir, tenim accés als que podríem votar? Sí, es veu el vídeo perfectament. Sí, a la pàgina web de Cordon Bleu tens el llistat de les 50 persones i amb el vídeo de cada un. I que la primera impressió de veure't per càmera, allò cuinant i exercint seriosament, mirant a càmera i tal, quina sensació? Nerviós. Sí? Nerviós. Però tu com t'has vist a tu mateix? T'agrades, no t'agrades? Perdona. Anava massa saco, ja, perdona. Aspectes a millorar, diguéssim. No, home, jo no l'he vist, pobre de mi. No, home, està bé, jo sí que l'he vist. També l'acompanya la Isabel Lugo, que és llicenciada en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona, professora d'Història de la Gastronomia al CET. Què tal? Benvinguda. Hola, què tal? Com esteu? Tu has vist els vídeos, estàs orgullosa dels teus alumnes? Jo estic molt orgullosa dels meus alumnes. Molt. I valoro molt l'esforç que fan i el que això els costa realment. És a dir, s'han de valorar ells mateixos, han de dissenyar una recepta, han de pensar-la, han de treballar-la i han de orientar tots els seus esforços a
a una finalitat, no? Depurant molt les coses i provant-se ells mateixos, és a dir, que això és molt important, jo estic molt orgullosa. Tots ho estem. Clar. En aquesta recepta, què és el que més valora? Es valora que hi hagin molts processos tècnics per arribar al final, es valora l'originalitat, una mica de tot plegat, perquè clar, el fet que es pugui votar diguéssim, gent que no forma part d'un jurat, en certa manera, i que part, diguéssim, del resultat final tingui a veure amb això, clar, suposo que també fa que quan valoren tècnicament els professionals el què per donar la beca, això hi deu comptar, no? És a dir, quan has pensat, per exemple, Bernat, en les teves receptes, quines han estat les coses més importants que volies transmetre a través de la teva feina? Sense dir-ho, a través del plat. Jo, el meu plat era un plat d'escòrpora i jo el primer que vaig pensar és que era un plat que és d'un peix de roca, no? Un peix que s'amaga per allà, i vaig voler transmetre això dins del plat. Llavors vaig intentar donar-li la volta una mica en el peix i el vaig com mig emmascarar dins d'uns escamarlans. Fent un ravioli i acompanyat això aprofitant la merma que normalment tiraríem del fetge d'un peix, aprofitar-la, fer la salseta i després acompanyat d'unes verduretes de temporada. Caram. Temporalitat, Sí, senyor, ni més ni menys. Després entrarem més a fons en aquest plat, ara ens l'has descrit, però anem a parlar amb Le Cordon Bleu, que és una xarxa de renom mundial d'institucions d'ensenyança dedicades i especialitzades en l'alta cuina a través de la seva xarxa d'escoles repartides per tot el món. Està considerada com la guardiana de la tècnica culinària francesa a través dels seus programes culinaris i des de fa 2 anys organitza aquest concurs de joves promeses, però qui millor en pot parlar, segurament, és la Isabel López del Hierro, que és la responsable d'aquests premis i directora de màrqueting de Le Cordon Bleu. Isabela, benvinguda, bienvenida. Bienvenidos también todos al programa. Es un placer tenerte con nosotros. Estamos hablando con uno de los alumnos, Bernat Badia, uno de los prefinalistas. Sí. Veremos a ver si al final llega a la final. Sí. ¿Se están cumpliendo las expectativas que buscabais con este concurso? Pues la verdad es que sí. Tenemos la enorme suerte que precisamente por el prestigio y la historia que tiene Le Cordon Bleu, pues desde Le Cordon Bleu Madrid estamos celebrando esta segunda edición con una excelente calidad, un excelente nivel entre todos los participantes que ahora mismo los chefs en todos estos días, el jurado interno está trabajando duro para llegar a la fecha que tenemos que cerrar la semana que viene ya los 10 finalistas. Los 10 finalistas en breve se sabrán. ¿El concurso, tal como se está haciendo en España, se hace en otros países o es solo aquí? La verdad es que es una iniciativa española. En el resto de las más de 50 escuelas que hay en el mundo de Le Cordon Bleu desde el siglo XIX que se fundó, existen otras iniciativas, pero como tal, Premio Promesas es una iniciativa que empezó en España el año pasado. Ahora mismo estamos en la segunda edición desde Le Cordon Bleu Madrid. Isabela, Ismael Prados, cocinero. Buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes. Mira, mi pregunta es muy sencilla. ¿Estas becas finalmente, quién se hace cargo de ellas? ¿Hay una fundación que a través vuestro carga con los costes de esto? Porque tal como está el patio, pues... Sí, la verdad es que oficialmente lo que son becas a través de una fundación no existe en Le Cordon Bleu España, en Le Cordon Bleu Madrid. Estos premios los damos directamente desde el departamento de marketing y se ofrecen para esos 2 grandes ganadores que podrán recibir esa formación. El primer ganador en un diploma ganará el 100% de un diploma y el segundo ganador el 100% para estudiar un certificado. Pero efectivamente, fundación como tal, todo va a través de Le Cordon Bleu Madrid como escuela. O sea que vosotros emitís directamente este concurso y os hacéis responsable tanto de los premios como de las becas, etcétera, etcétera. Efectivamente. Así es. Fundación como tal no existe. Ya nos gustaría, pero así es la compañía. No, patronos nos iban a faltar, eso ya te digo. Es verdad que con la situación además que hay, que no es fácil reunir, es verdad que el tiempo y el dinero, ¿no? Pero es verdad que lo que ofrece Le Cordon Bleu es alta cocina, cocina de primer nivel y tarde o temprano ese estudiante interesadísimo en aspirar y en avanzar en su vida profesional
pasa por aquí en algún momento. Claro. ¿Es duro un año en Le Cordon Bleu? Como hacernos una pequeña fotografía de qué es lo que hace el alumno, el ganador y el resto de estudiantes. Sí, aquí fundamentalmente lo que aprende es que sin ninguna duda cocina y bueno, se imparten además de las técnicas culinarias los valores que tan importantes son no solamente dentro de la escuela de Le Cordon Bleu, sino dentro de lo que es la Universidad Francisco de Vitoria, que es donde estamos, que es una universidad privada donde además formamos no solamente a chefs, sino a profesionales, a seres humanos, porque los valores como personas son muy importantes dentro de una cocina. Pues desde la disciplina, sin ninguna duda, o sea, engañar nunca engañamos, decimos siempre la verdad, que el mundo de la cocina es un mundo apasionante y precioso, pero a la vez es un mundo que requiere mucha disciplina, ser muy impecable. La excelencia es otro valor importante para nosotros, para Le Cordon Bleu, el trabajo en equipo, se premia el talento, sin ninguna duda, y el compromiso. Por lo tanto, son valores, aparte de ser una escuela también tradicional, un poco también trasladada a la actualidad, ¿no? Pero todos esos valores son fundamentales no solamente para aprender una buena técnica, sino aprender el cómo se debe desenvolver un profesional, un chef, dentro del mundo de la cocina. Y gracias a Le Cordon Bleu se imparte todo esto, a Le Cordon Bleu Madrid. ¿Cómo está calificando el nivel de los estudiantes, el jurado, de lo que está viendo de estos 50 prefinalistas? ¿Qué está diciendo? ¿Qué observaciones hace? Las observaciones principales no solamente van a través de la técnica, porque a los 50 seleccionados se les ha pedido que nos envíen un vídeo con una receta que hemos establecido desde el equipo de chefs, unas pautas, y desde luego la técnica es fundamental, pero también las aptitudes como chef, como profesional, como persona también son importantes y se tienen en cuenta sin ninguna duda. ¿Cuántos vídeos tuvo que ver el jurado? Pues por ahora se ha pedido uno, se ha pedido un vídeo por seleccionado. O sea que ¿pero el total? 50. Son 50 candidatos. La petición de la preselección que se ha hecho y que se estableció desde el principio, que se iban a seleccionar 50 candidatos y tienen que ver, ahora mismo están trabajando ya en la recta final a contrarreloj por la semana que viene, que justo el día 8 es cuando se anunciarán oficialmente los 10 finalistas. Te escucha uno de los esperemos futuros finalistas o ganador, quién sabe. ¿Qué consejo le darías? Consejo, pues que siempre es importante, si está dentro de este mundo, que tenga muy presente la pasión por la cocina y la excelencia, porque cada día es algo y con humildad, además, es algo que se puede sacar lo mejor de uno mismo cada día. Al final somos seres humanos, no somos máquinas, y es importante cada día aprender de una forma humilde a sacar lo mejor de uno mismo. ¿Alguna pregunta? ¿Pregunta? No, se lo decía al candidato, que es Bernat Badia. Aquí estoy para lo que quieras, Bernat. No, todo bien. Bueno, me alegro. Ahora le interrogaremos sobre Yo creo que te iba a preguntar sobre si preferís bellota, ibérico, para irlo ya preparando. Algún consejito. O sea, eso es. Que no nos vaya a caer algún recebo, eso es. Aquí, desde luego, mucha mantequilla. Los ingredientes que se trabajan cada día en la cocina de Le Cordon Bleu son de alta calidad, porque sin ellos, la verdad, sin un buen ingrediente, difícilmente se puede llevar a cabo un buen plato, una buena receta. Está claro. Sí. Así que nada, la verdad es que estamos en un mes de mucho entusiasmo y mucha emoción, porque además la cocina la requiere, la pasión es importante, estar ahí y no se debe perder. Yo creo que en toda la profesión, incluso esa pasión se traslada al equipo de gestión y dirección que estamos detrás del Le Cordon Bleu Madrid. Así tiene que ser. O sea, la pasión se debe trasladar de principio a fin. Y yo creo que estamos en un momento también del año bonito, porque dentro de nada llegamos al
al evento final de la segunda edición del Premio Prensas. Y el evento final supongo que debe ser el gran momento, ¿no? O sea, es la parte más tensa, ¿no? Incluso en la que se pasan más nervios y en las que... Sí, ¿no? sí, sin duda, porque claro, en esa parte final los 10 finalistas están justo pues acabando el plato para presentar justo en ese rato que tienen de los minutos contados. O sea que sí es verdad, porque al final lo que se vive de una forma real es la cocina. Es así y es de lo que se trata, de que se viva una realidad lo más aproximada posible a lo que es una cocina. Y con mucho entusiasmo y mucha alegría, pero la tensión no nos la quita nadie a ninguno. Así es, pero es un rato bonito. La verdad es que precioso, y además se comparte con un jurado de primer nivel que vamos a tener, o sea que yo creo que en todos los sentidos, todos los que estamos involucrados, hasta las familias que vengan con los 10 finalistas, disfrutarán mucho. Perfecto. Mucho. Pues Isabela López del Hierro, directora de marketing y responsable de los segundos premios Promesas de la Alta Cocina de Le Cordon Bleu. Gracias por habernos atendido, mucha suerte y hasta la próxima. Seguiremos con atención los resultados y esta selección final, a ver hasta dónde llega y a ver si hay un representante como el que está hoy con nosotros, Bernat. Gracias y hasta la próxima. Ojalá que sí, muchas gracias a vosotros. Y enhorabuena, Bernat, por estar ahí hasta el final, y ojalá podamos contar con uno de vosotros. Muchas gracias. Gracias. Tenim avui com a eix vertebrador de l'Artiteca d'avui precisament el CET, que que és aquesta escola a través de la qual es presenten aquests alumnes que estan seleccionats en aquest concurs, Le Cordon Bleu, i a través d'ella, aquesta escola, i a través d'una de les seves mestres, la Isabel Lugo, volem una mica desengranar una mica com es fa aquest procés i com, per exemple, d'entrada, com un alumne decideix presentar-se a un concurs d'aquestes característiques. És a dir, en quin moment se't presenta la idea? No sé si des de primer curs ja ho tens clar, que et presentaràs, o de sobte comença l'últim curs que estàs fent en aquests moments i et diuen, hi ha aquesta possibilitat. Bueno, bé, en el CET, almenys de la nostra escola, van oferint bastants concursos durant el que és tot l'any. I des del primer any que vaig entrar al col·le ja vaig anar amb ganes de presentar-m'hi, almenys no tots, però una gran majoria, perquè sempre és una experiència de... Pots aprendre coses amb els professors, a classe, però quan estàs en un concurs canvia com una mica el xip, no? Perquè tens aquesta mentalitat de no haig de només aprovar, sinó que haig de superar-los, haig de guanyar, no?, un concurs. Vols dir que et poses a prova tu mateix? I clar. O sigui, l'examen te'l fas tu, no te'l fa un altre, te'l fas tu directament i ja saps per on vas. Exacte, i això per un mateix es valora molt més. Clar. No hi ha algú que, com dius tu, que t'examini, sinó és més... Jo mateix m'haig d'examinar, jo m'haig de ficar un examen que està en els meus topes i els haig de superar. Haig d'anar un pèl més enllà de lo que jo mateix sé. És intentar buscar una recepta per projectar-la en un plat i evolucionar-la, estudiar-la per poder fer el millor possible. Molt bé. I la Isabel, què en pensa? Realment es pot créixer personalment a través del teu ofici? És a dir, des de quan comences a exercir la gastronomia fins que tires la mirada enrere al cap dels anys? Vull dir, aquestes coses has vist realment en molts dels alumnes, perquè, clar, portes anys ja. Sí, jo tinc un passat ja. No, però vull dir, un tema... No, un passat pedagògic. Exacte, aquí està. Sí, un passat pedagògic. Com has vist aquest transcurs, no? D'aquelles il·lusions inicials i d'aquella força i d'aquella empenta, els alemanys tenen una frase molt bona per dir-ho, i és que si tens 20 anys i no ets comunista és que no tens cor, però si que en 40 encara ho ets és que no tens cervell, no? Una mica això, no? Com fa aquest transcurs la gent que has pogut anar palpant al llarg de la teva carrera? Bé, hi ha una cosa que no canvia i són les il·lusions. És a dir, jo porto més de 25 anys donant classe i tot aquest temps vinculada a escoles
d'hostaleria. I he conegut alumnes de molts tipus, molt diferents, amb aspiracions diferents i expectatives diferents i amb maneres de ser molt diferents. Però el que sempre es manté són les il·lusions. I un alumne que comença en una escola de cuina és el 80% de les vegades un apassionat. L'altre 20% es queda pel camí en el sentit de que s'adona molt ràpidament de que s'ha equivocat, que no és allò que esperava o que no és el que volia. I les causes? Però són molt apassionats, els agrada molt el que fan i tenen moltes ganes d'aprendre, com diu el Bernat, moltes ganes de millorar, moltes ganes d'anar més enllà, de provar coses, tenen moltes ganes. Això no ha canviat. Després, evidentment, en 25 anys les coses han canviat molt. El context ha canviat molt, evidentment, però el que no ha canviat són les ganes que té, la il·lusió que hi posa l'alumne que realment s'adona de que no s'ha equivocat, afortunadament, i que està fent allò que li agrada. No? I a més, arriben durant la pubertat, no? Això, és a dir, que tenen com un joc hormonal que encara no... I llavors els hi comencen a arribar des dels mitjans, que sí... Clar, i és una pregunta que, mira, veus, avui penso que s'escau molt, no?, perquè per la teva formació a nivell d'història de l'art, no? I és com es confonen les tendències amb els moviments artístics moltes vegades amb la gastronomia, no? Que coses que veiem que pot ser una tendència com ara està de moda, no sé, el crudiveganisme, no? Això és un moviment gastronòmic, és una tendència alimentària, és a dir, quan hi ha tantes etiquetes que intenten definir, no?, que es diu, per exemple, la cuina del senyor Fermí Puig és una cuina neoclàssica. Jo entenc què vol dir, perquè en certa manera també he anat veient els estils i tal. O quan es parla de l'avantguàrdia radical, no? Tu creus realment que aquestes associacions són vàlides a l'hora de fer això? És a dir, podem definir els estils artístics amb tanta alegria en un temps present i contemporani i no esperar la criba una mica del pas del temps per aviam què en queda, tot plegat, o què? Bueno, jo tampoc no hi dono gaire importància, la veritat, com a titular de premsa. La pregunta seria... Fins on arriba el temari que dones? No, fent la història. No, la pregunta seria... Com moltes vegades com a professora i un nano et diu, bueno, però... no sap on inscriure's com a escola o com a tendència artística, per alguna manera, com els hi expliques? Com els hi pots dir, mira, doncs, quan parlem de classicisme, doncs vol dir que vas a certes coses o que... A veure, jo intento explicar, situar, donar una mica les pautes i contextualitzar, i que ells, el que m'agrada és que ells, que són prou intel·ligents, treguin les seves pròpies conclusions i que les peces, potser no avui ni demà ni a final de curs, però que segur que d'aquí a un temps elles soles es col·locaran en el seu lloc gràcies a la seva pròpia experiència. El Bernat sap que jo parlo molt per això, seguint amb el que m'acabes de dir de fins a on arribo en el temari, hauria de confessar que no l'acabo mai jo el temari perquè m'enrotllo molt. Però, tornant al que deies, Isma, jo, la veritat, no hi dono gaire importància a aquestes definicions, a aquestes conceptualitzacions, perquè entenc que són un pur joc de màrqueting, un pur joc mediàtic, i que, a més, tenen una vigència limitadíssima. És a dir, allò que surt avui en un blog, amb una newsletter, amb una notícia de premsa, com la última revelació a la hora de conceptualizar la cocina contemporània, d'aquí a 4 dies ningú se'n recordarà. Sí, però és curiós perquè som en un ofici, no?, que en qualsevol artesania el camí que has de fer és personal, de superació, no? Això és evident. Des d'aprenent cap a intèrpret, d'intèrpret a director d'orquestra i director d'orquestra a compositor, no? Diria jo que és les fases una miqueta més. Clar, inculcar això amb els nanos de dir, ei, deixa't estar i sigues tu mateix i fes el teu propi camí, perquè és tan important ser bo tècnicament com ser personal a l'hora d'expressar-ho. Això és una cosa que entenen amb facilitat o necessiten paràmetres per inscriure's? No, en absolut. Igual que no ho enteníem nosaltres a la seva edat, està claríssim, però ja està bé que sigui així. Sí. Ells ara necessiten referències, necessiten situar-se, necessiten identificar-se d'alguna manera.
i està bé que sigui així. Bueno, és normal. D'aquí segur que continuen com continuarà el Bernat, perquè això li agrada molt i és molt apassionat del que vol fer. D'aquí a un temps ell mateix trobarà el seu camí, se situarà. Ara necessita segurament saber que això es diu així i que és tal cosa, però d'aquí a un temps no ho necessitarà. I és el procés de l'aprenentatge, està molt bé. En Bernat potser ens podria dir si com a assignatura teòrica que imparteix la Isabel és de les que t'has pres amb interès? Això que estàs fent ara és una jugada. Aquestes preguntes no es fan, no? Fas campana perquè nosaltres fem ets a la preguntes cuina. aquestes. Acostumem a fer preguntes incòmodes, no sempre, però mira, avui s'esqueia. Ha tocat. En qualsevol cas, sí que és veritat que suposo que també hi ha molt el tòpic de que és una carrera o uns cursos i uns anys que hi ha molta pràctica, no? I en el moment en què entra una teòrica sempre és com allò, un moment de pausa, no? Et costen aquestes assignatures? Ets dels que les compagines bé, les pràctiques i les teòriques? Allà no, però en resum és en general tot el col·legi. O sigui, per dir-ho d'una manera, hi ha molta feina. A mesura que vas avançant els cursos, almenys en el TED, se t'obren moltes portes, se t'obren molts camins, moltes feinetes que vas trobant, diferents llocs per anar a treballar, i se t'acumula el que és el col·legi, més el treball, més la feina que tens que fer a casa, més un estudi personal, almenys des del meu cas, a mi m'agrada comprar-me un llibre de cuina, d'algun autor, i fullejar-lo quan estic a casa. I, doncs, és un munt de coses que has d'intentar trobar temps. Has d'intentar trobar el teu moment per poder fer cada coseta. En el teu cas, quan va venir aquest punt de passió i de dir m'he de dedicar a això, he d'estudiar per això? Mira, la meva història podríem dir que comença als 12 anys. 12? Sí. Jo, per problemes familiars de temps, jo era el que cuinava a casa a l'hora de dinar. Vaig començar a cuinar A partir dels 12? Sí, escalfar el que deixava la mare fet a ficar-lo al microones. Ja és alguna cosa, ja és però un punt aquí de responsabilitat. Aquí. Considero que va començar als 12 perquè va ser el moment de... M'haig d'espavilar, la mare deixava el menjar fet i ja entrava a cuina. Era el moment que vaig entrar a cuina ja amb una funció, no? Anar per fer el dinar. Amb un objectiu. Sí. Exacte. I doncs, vaig continuar la història, no vaig fer-li cas al camí, vaig seguir cuinant, m'agradava com a hobby, cuinava a casa, no m'hi dedicava. Jo, de fet, vaig estar cursant fins al tercer any d'enginyeria naval, fins que en aquell moment vaig dir prou. Això no va amb mi. Això no m'agrada, se'm donen bé els números, no és allò que no me la pugui treure, però vull dir, no m'agrada. Sí, no m'agrada. Prefereixo cuinar. A mi em passa el mateix, Jo vaig a ser enginyeria també perquè els meus biorritmes en aquell moment no em permetien treure una carrera universitària. No em deixaven, saps? No em deixaven viure tot el dia. I tinc la sensació que et passa una mica el mateix, no? Que vas tot el dia perseguint el cap, vamos. Sí. I aleshores et vas plantar i vas anar a casa i vas dir, escolta, mare... Sí, vaig plantar, vaig dir, no vull continuar la carrera, i va ser quan vaig buscar l'escola. Vaig estar parlant amb alguns amics que ja eren cuiners, que els apassionava la cuina, que és que això pensa que és molt sacrificat, no sé què, i realment sí, ho haig de reconèixer, és una feina que és dura, no és pas fàcil, però des del meu punt de vista és una feina que si t'agrada, quan entres t'acabarà enamorant, perquè és cada vegada, almenys des del meu punt de vista, és un sentiment que va creixent. A mi cada cop m'agrada més, no m'importa estar-me 13 hores al dia en una cuina. Abans ho parlàvem amb l'Isma, que potser arribes als 32 anys que dius, espera, frenem una miqueta, no? Busco alguna cosa més curtet, però per lo que fa de moment, si jo tinc ganes de treballar, tinc ganes d'estar a una cuina, aprendre, veure, perquè des del meu punt de vista la cuina són com petits mons de diferents persones. És a dir, jo cuinaré d'una manera mentre que un company meu cuinarà d'una altra. Podem tindre bases catalanes, els dos, però la cuina, si la podríem analitzar d'alguna forma, serien molt diferents. I doncs, clar, quan jo provo un plat d'un company meu,
quan vaig a dinar a casa d'algú en un restaurant, és com entrar en el seu món, en el món que té dins del seu cap. És com que et pots transportar, és com un viatge. Pots viatjar, te'n pots anar a Tailàndia, no? Pots anar a Amèrica. Pues, amb una similitud, jo podria agafar i dir me'n vaig al teu cap, me'n vaig al meu, me'n vaig al d'Isabel, etc. La projecció visible o comestible, no?, del que passa pel cap del creatiu o l'artesà. Psicoanàlisi gastronòmic. Absolutament. No, ara ens hem ficat amb aquesta manera d'analitzar-ho. Aquesta salsa em diu que, aquest cordill precisament em diu que quan tenies 4 anys vas veure que un gos llepava el teu got i des d'aquell dia no has pogut fer una línia recta. Però amb accent argentí, no? Amb accent argentí. Això seria psicoanalista, és diferent. Hi haurien les dues modalitats. Molt bé, el plat del que parlàvem fa uns instants i que has presentat al concurs Le Cordon Bleu està basat en l'escòrpora. Ens has explicat una mica els elements abans. Vas trigar molt en decidir-te per aquells elements concrets i per què els vas triar? Et donaven ja unes bases en el concurs, que havia de tindre com a mínim escòrpora, després havia de tindre uns escamarlans, ja siguin com a guarnició, fets com a salsa, havia de tindre escamarlans. I després de guarnició, 4 verdures de temporada. Això és el que et demanaven obligatori. Doncs jo vaig començar a pensar, vull dir, l'escòrpora és un peix que té molta espina. No m'agradava la idea de servir-lo sencer, i vaig pensar mira, volia fer un ravioli amb els... Vaig estar-me a casa menjant el cap i vaig dir, mira, agafarem la carn dels escamarlans, vam fer un carpaccio, on a dins ens trobàvem l'escòrpora, que és el que comentava abans, no?, que era un peix que s'amaga per allà, i vaig fer una llista a casa, una llibreta, vaig començar a apuntar coses, que era molt saludable, que tenia molt pum, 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 i una cosa que estava apuntada era que era un peix que s'amagava, se n'anava. Vaig dir, mira, vaig intentar recrear-ho. I, si veus el plat, el resultat final és com una petita roca, no? És com una petita roca amagada amb els seus petits detalls. A l'hora de triar, per exemple, les verduretes, sí que com havia ficat el fetge del rap amb l'escòrpora, que ja són elements molt greixosos, vaig dir, algú que et pugui netejar la boca, que quan tu estiguis menjant no t'empalagui del tot. Doncs per suavitzar una miqueta i que el plat sigués més digerible. Molt bé. Escolta, jo veig futur aquí, eh? Sí, home, i tant, té discurs. Perfectament. Aquest és el plat que vas fer en el vídeo i és el que hauràs de fer a la final o és un altre? I tot això en castellà, què, a més a més? Sí, és veritat, és en castellà i discursat. És mal que els números estaran en català, oi? Exacte. És aquest el mateix plat que hauràs de fer si passessis a la final? No, em sembla que... És un altre, eh? Diria que sí. No ho tinc del tot clar, però diria que a la final et donen un altre plat amb unes altres regles i un altre objectiu. Després parlarem de veure quins consells li podem donar si arribés a la final. Això es rebrà de pocs dies. Si arribés a la final. Sí, el dia 6 em sembla que si arribés a la final li podríem fer una mica de coaching des d'aquí, des de l'Artiteca. Home, jo l'única cosa que li diré és que vigila, perquè a la cuina que tens mimetitzada de casa teva o de l'escola, les coses ja les tens mimetitzades, no saps quin és el punt, saps controlar el foc, etc. I quan vas a cuinar en una cuina que no has cuinat mai, tots els factors externs, i si tremola l'escenari perquè no s'ha muntat una tarima prou gran, si l'alçada que tens, si la inducció que t'han posat no tira prou, si et falten 2 paelles en el concurs i et menges 3 minuts i aquests 3 minuts després ja els tens en el subconscient i et van menjant per dintre, tot aquest tipus de coses. Per tant, rotllo Messi, 80.000 persones, tu surts a tirar un penalti i no passa nada, saps? Molt fàcil de dir, una mica més difícil de fer.